Doncs, escolta'm, ara que em situo una mica, aquí tenim el Toro, allà tenim la baia de Fornells. Això és un espai únic, no? Sí, la veritat, les salines estan ubicades en un lloc espectacular. Just a la colàrsega d'Esport de Fornells, amb les vistes del Toro, meravellós, i amb una zona verda natural única. És un espai protegit a nivell És un espai protegit, està en un anell, i a més és una zona on hi ha un recompte en fauna i aus també controlada sistemàticament, perquè el que s'està veient, com és un tipus de salina artesanal i natural, és una salina que directament s'aigua de la mà entre les primeres basses, que són na freda, que s'han aconseguit rehabilitar amb els voluntaris del GOP per intentar fer que aquesta part natural li doni tota la part sana que ha de tenir aquesta aigua per començar el procés i arribar a tenir la flor de sal de Menorca que volem. Al final és sol, mar, aigua que s'evapora i vent, no? Que diguéssim. No hi ha cap més intervenció ni humana en aquest procés, més que després en la recollida. Sí. Això que deies de la bassa freda, jo m'he fixat, evidentment, que aquí hi ha una quantitat de... Bueno, tu li dius basses, no? Semblen com unes piscines, no?, que diguéssim. Això és tot el... Bueno, quantes en tens? Quantes n'hi ha? Perquè jo he intentat comptar-ho. Realment, hi ha el que seria l'inici, on arriba l'aigua de la mà, que seria na freda, que són 4 espais dividits. És un espai que està totalment natural, allà no hi ha cap tipus d'estructura. De dic o de... De dic o res, i després passam en aquest dic d'aquí que tenim i començar amb el que seria el circuit de les basses, que són evaporadors, escalfadors i els cristal·litzadors, que serien els 54 darrers espais, allà on cuirem la flor de sal en el moment que el temps ens ho permeti. D'acord. El procés una mica de rehabilitació, que heu estat gairebé un any, no?, treballant-ho. Sí, entre una cosa i una altra, una miqueta més i tot. Sí. Explica'ns una mica com s'ha fet. Sí, mira, a veure, realment s'ha fet amb molt de cuidado. Vull dir, els propietaris d'aquesta empresa, que tenim la concessió administrativa de les salines de la Concepció, la família Best, na Verena, la propietària, ella és arquitecta. I ells són gent que estan molt interessats en que un espai torni a brillar com era, no? I que li donin tot el valor que pot tenir patrimonial i a la ciutadania, en aquest cas, en tots els menorquins que tinguem un espai únic. Ells el que han fet ha sigut intentar que també no hi hagi cap intervenció maquinària, no? I s'ha fet d'una manera molt senzilla, vull dir, realment tot el procés, i inclòs els processos de després fer la sal, és com molta alquímia, no? Molt natural i molt real. I en aquest cas l'únic que hi ha és l'aigua de la mà que arriba. Sí que és cert que amb el procés es va escalfant, després ho explicarem una miqueta, s'argila en el fons per intentar que aquesta aigua no perdi escalfor i per intentar també que no la perdem per soterràniament, i pedra de marès, que envolta tot el que serien les basses i cada una. O sigui, tota aquesta pedra que veiem aquí d'aquestes basses és pedra de marès. Tot és pedra de marès d'unes pedreres de Ciutadella. I quan dius que s'ha fet de forma natural, vol dir que no hi ha hagut ciment, no hi ha hagut elements externs? I a més, vull dir, han entrat aquí totes les persones que han posat les pedres de forma manual, hi ha hagut petites ajudes, com veureu que ja hi ha un carret que ens ajuda a transportar elèctric, que ens ajuda a transportar una mica els sacs, però sí, s'ha intentat que tot sigui el màxim de fet a mà i fet com antigament se feien les coses, no? Fet les coses bé. Clar, les coses artesanes amb gust i, a més, el que dona la sensació també és que hi ha molt d'amor i molt de carinyo en aquest projecte, perquè, a veure, una cosa que l'haguessis pogut fer d'alguna manera, per què tornar a fer sal, no? És una mica la gran pregunta que m'agradaria poder-los fer, no? A veure, realment això és una acció bucòlica, romàntica, o diguem-li com li vulguem dir, no? Perquè realment, per molt que estem intentant tenir una producció òptima i estem intentant tenir unes 8-10 tones de flor de sal a l'any, mai podràs donar retorn a tota la inversió que s'ha fet en aquesta salina, no? Però, com deia abans, en Remi i na Verena, el seu objectiu és tornar a Menorca un espai únic com és Salines de la Concepció. Clar, molt bé. Doncs m'agradaria veure que m'expliquessis una mica com es fa la sal, d'on surt aquesta sal. Perfecte, anem-hi de cap a mà i t'explico. Gràcies.